Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera, del Buiac de Memòries, i això són les píndoles des del balcó. Avui farem la cinquena píndola, deixant el rei en Jaume descansar per una temporadeta, i entrarem en un dels altres aspectes que us vaig comentar que era possible de tractar, que era una mica el pensament crític en relació amb la història. Avui començarem amb el que jo anomeno l'armada invencible de la dissimulació. Com tots sabem, la història no és una cosa totalment innocent. De fet, mai ho ha estat. Si no està atacada, podríem dir, d'un pensament polític més o menys manifestament nacionalista, estarà tocada d'alguna ideologia de tipus esquerrana o dretana o d'allà on vulgueu. En aquest sentit, la història, quan arriba al segle XIX, amb la derrota de Napoleó Bonaparte, és quan es comencen a formar el que s'anomenen els estats-nació. Aquest procés de formació dura durant tot el segle XIX i, per exemple, en el cas d'Itàlia o en el cas d'Alemanya, ens trobem un procés que se'n diu d'unificació, que tindrà els seus daltabaixos. Pel que fa als vells estats que ens venien d'antic, especialment a Gran Bretanya, el Regne de França o el Regne d'Espanya, anava a dir de Castella, perquè de fet des de Felip V era com una mena de Castilla Grande, per dir-ho així, doncs es converteixen en el que en diem avui en dia estats-nació, que necessiten uniformar-se i, per tant, entre altres coses, comencen a reescriure la història segons el seu interès. De fet, abans tampoc és que hagués estat una matèria del tot innocent, com us estava dient, però a partir d'ara, i en aquest context, esdevé una contínua justificació. Avui en dia, diguéssim que la història acadèmica, després de l'Escola dels Annals fa un munt d'anys, del treball marxista, de la història social, de la història econòmica, de la història dels avenços tecnològics, una mica tot aquest objectiu s'ha anat ultrapassant, i això es nota en el fet que la història cada vegada menys esdevé un subjecte d'interès, cada vegada està menys potenciada, diguéssim, malgrat la feina cada cop més important que fan els investigadors. Llavors, bona part d'aquella història escrita amb una finalitat molt concreta de justificar aquell estat-nació al qual servien els que l'escrivien, ha anat com filtrant-se, diguéssim, en certs aspectes en la història acadèmica, no? Això, en el cas de l'estat espanyol, va ser especialment greu a l'època franquista, en el qual era tota una estructura ideològica destinada a justificar la unitat d'Espanya, etc etc. Aquesta història acadèmica, que s'hauria d'haver modernitzat i haver adoptat criteris més oberts, més objectius i menys finalistes, malauradament no ha complert del tot, segurament, els seus deures i, evidentment, el que és la pseudohistòria espanyolista, evidentment, encara menys. Ells segueixen fidelment i sense cap mena de vergonya aquestes 5 pautes de la Armada Invencible de la Dissimulació, que és com jo l'anomeno, però la història oficial de vegades està ben esquitxada i per tant caldrà que estiguem una mica alerta i a l'aguait. Llavors, quins són aquests 5 elements primers que podem reconèixer que anirem desenvolupant en altres píndoles? El primer d'aquests elements és la intemporalitat de la nació espanyola. Ja pots arribar a anar cap a la prehistòria, pots estar a l'època dels romans, pots estar a l'edat mitjana, on te sigui, sempre buscaran allò que pugui justificar un sentiment i un sentit de pertinença, no? Existeixin o no existeixin els estats, que és una objecció que ens posen el fet català, de dir que no tenia un estat, per tant no sóc res, és igual. Per ells, tant és, l'espanyolitat seguia sent el tenor general i la gran passió de les persones que vivien en aquell moment als territoris de l'actual Reino d'Espanya, no? El segon, i molt relacionat amb aquest, és com una mena de concepció tubular del temps, és a dir, tots els pobles de la península Ibèrica, excepte Portugal, que són més esquerps, estaven com predestinats, passés el que passés, a entrar dintre aquest tubo del Reino d'Espanya i
ser espanyols, i a més que és com una opció que no té altres alternatives, serà el futur. És a dir, no es contempla la possibilitat d'altres espais alternatius que haguessin pogut sorgir o de certes decisions, de certs fets bèl·lics que haguessin pogut canviar una mica el curs dels esdeveniments. Tant és, tots estaven predestinats, a ser espanyols. El tercer element, molt lligat amb això i amb el següent element que comentaré, és el tema de la modernitat, la racionalitat, progrés, que significa l'espanyolitat envers allò que pogués haver-hi anteriorment en tots els territoris dels pobles dominats. Tots els estats-nació, Gran Bretanya té dominats els escocesos, els galesos, els irlandesos del nord, com a mínim. França té un munt de petites nacionalitats o petites o més grans nacionalitats sotmeses, anul·lades. Doncs Espanya, quan fa això, i des de la seva historiografia, es tendeix a presentar tot d'aquelles realitats col·lectives, històriques, com menys desenvolupades, extremadament oligàrquiques, no? Molt conservadores, com a incultes, cosa que si ens hi fixem no deixa de ser una mica una projecció, veient tal com ha anat tot des de l'any 2017, d'allò que potser precisament has tenit la seva essència. Surprise, motherfucker! El quart punt, que és molt important i està molt relacionat amb aquest que dèiem anterior, és el fet de que hi ha un menyspreu sistemàtic per tota aquella característica particular de qualsevol dels pobles dominats. Hi ha un menyspreu per la llengua, el castellano és la llengua que acompanya l'imperio, i per tant totes les altres llengües, si us hi fixeu, no tenen utilitat. ¿Para qué voy a aprender catalán? I en el seu extrem més aberrant perden la categoria de llengua i esdevenen simplement dialectes, com si ser un dialecte fos alguna cosa negativa, perquè de fet tota llengua és dialecte d'alguna altra, però bé, deixem-ho aquí. En segon lloc, hi ha un menyspreu pel dret, per als sistemes en què els diferents pobles van decidir d'organitzar-se entre ells, que sovint va molt lligat a les característiques del propi territori, a les formes de producció, a les formes de propietat que s'han anat reproduint per cadascun dels pobles al llarg de la seva història. Doncs resulta que, com deia abans, no? Són més retrasats, que són insolidaris, etc etc. I dintre d'aquesta categoria del menyspreu és el menyspreu constant en la seva història. En el sentit més vulgar i primitiu està el fet de negar que siguessin en algun moment subjecte històric. Tota aquesta sistemàtica negació de la sobirania, encara que fos imperfecta, que havia assolit la construcció política catalana, així com valenciana aragonesa, però sobretot que ara veiem que s'amaga molt darrere d'un fals aragonesisme, que no és res més que ofrenar glòries a Espanya des de la defensa pretesa d'Aragó i de la seva història, que es parla que Catalunya era un comtat d'Aragó, que es parla que el símbol de les 4 barres era un símbol aragonès perquè Ramon Berenguer, tota una sèrie de martingales que no venen al cas, però ja no només des d'aquest punt de vista, sinó des de molts altres que sempre s'intenta rebaixar sistemàticament. Finalment, el quart punt d'aquest quart element de l'Armada Invencible de la dissimulació són els tòpics tòxics, que és una de les obsessions que teníem aquí al Buirac de Memòria, que són tota una sèrie d'informacions velades en forma de tòpics que es van transmetent una mica de generació en generació, que inclús van calant en la personalitat d'aquest poble que ha estat sotmès per Castella, és a dir, per l'Espanya actual, la reina d'Espanya, no? I que serien tòpics com la covardia, com el fet de que no ens sabem organitzar, com el fet de que som uns garrepes, com el fet de que som uns insolidaris, que no sabem administrar els nostres diners, etc. I això és molt més difícil de combatre perquè es mou en un plànol molt popular, molt arran de les mentalitats, molt en l'arrel, s'ha anat repetint durant 300 anys contínuament i és una de les coses més difícils de moure, no? Finalment, el cinquè punt d'aquesta Armada Invencible de la dissimulació és la negació de la violència en la construcció d'aquest estat-nació que és l'actual Regne d'Espanya.
sembla com si tot acabés convergint, com si ja, per exemple, tothom parlés castellà des d'abans de l'edat mitjana, com si hi haguessin això que us deia, no? En el primer punt del temps immemorial, no? de que com que ja hi havia una mena d'acord tàcit de que acabaríem sent tots espanyols, casualment els portuguesos no, però la resta sí, i que, per tant, la violència no va ser tanta, ni les matances, ni el genocidi, ni els assassinats sistemàtics, ni les violacions, ni els robatoris, i callo per no rebentar. Doncs bé, aquest ha sigut una mica el primer recorregut molt ràpid cap a aquesta Armada Invencible, que podeu trobar, si llegiu atentament molts dels textos, de fet, tots els textos de la pseudohistòria espanyolera, i fins i tot enguany molts textos que, diguéssim, en quant a fets i en bona part del redactat no tenen cap mena de problema, però que tenen com aquest ressò, sigui utilitzen adjectius respecte als actors dels fets històrics, sigui en forma de judicis i valoracions, aquí és on més potser ho podríem trobar, i que, per tant, nosaltres hem d'intentar saber separar i no tenir en compte no empassar-nos-ho, no acabar-hi combregant, d'acord? 5 punts, com deien, intemporalitat, bé, com deia l'Esperanza Aguirre, 3.000 anys o alguna cosa més, predestinació, la història és un tubo, per tant, era l'única solució possible que hi havia i aquí havíem d'acabar, i a més era el millor que ens podia passar. Tot el que tendeix a la unificació, l'espanyolitat, és més modern, anul·lació o menyspreu de les característiques pròpies dels pobles que tenen sotmesos i, finalment, dissimulació de la violència per tal d'aconseguir allò que avui en dia en diuen el Regne d'Espanya. Res més, espero que us hagi agradat aquesta píndola, crec que és força útil, força potent. Si us ha agradat, compartiu-la, feu m'agrada, poseu carones, el que sigui, aquí a la pàgina, al canal. Compartiu, sisplau, amb tanta gent com pugueu, perquè nosaltres treballem sense cap mena de subvenció ni cap mena d'aportació econòmica, de moment. Per tant, feu córrer i, com sempre, tot allò que vulgueu comentar, tot allò que vulgueu afegir, tot allò que vulgueu preguntar, serà molt benvingut aquí sota, als comentaris. Doncs res més. Fins demà. Adéu-siau. Ens mirem la tele com si fos aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi, la vergonya ens embolcalla, esperem caps de setmana.